Per celebrar el Dia Mundial de l'Aigua, el Centre de la Platja ha organitzat diverses activitats per difondre la importància d'aquest element, entre les quals un taller per investigar les propietats de l'aigua marina. Després de remullar-se els peus per recollir les mostres i utilitzant diversos tubs d'assaig i elements químics, els participants han pogut comprovar, per exemple, la terbolesa de l'aigua a diferents nivells. I a veure si la ves o no, la mano. La veo. Si ens podem veure la mà, això vol dir que l'aigua està clara. Això simula un experiment que fem els biòlegs amb un artilugi que es diu disc de sequi. Anem amb un vaixell, el tirem al mar i anem mirant fins a quants metres el veiem. Posant una tira amb un pes, també han pogut conèixer el nivell de densitat de l'aigua o veure els efectes d'alguns contaminants. Aquesta, oli i guix. En aquesta, sabó i oli. Aquesta, oli i flaxpan. Crec que el que més mal ha fet ha sigut en aquesta el sabó i en les altres dues l'oli. La meva mare m'havia dit que teníem que anar i jo no volia, però al final me lo estic passant bé. A mi m'agrada molt la ciència. Siempre buscas actividades para hacer con los niños que sean divertidas e interesantes y creo que esta va muy bien y para los nenes sobre todo está genial. Aquests tallers per investigar la qualitat de l'aigua no són només activitats familiars de cap de setmana, sinó que també es fan durant els dies lectius per conscienciar els grups escolars de la fragilitat de l'ecosistema marí. Jo crec que és molt important perquè a vegades potser tenim una mica el xip que la natura com que està fora de Barcelona i la tenim aquí, no? I crec que si els més petitons hi aprenen doncs, també a entendre la platja com funciona, també la cuidaran més i una mica són el futur, no? I crec que per això és molt important. Tant el Centre de la Platja com la Fàbrica del Sol han organitzat durant el Dia Mundial de l'Aigua diverses activitats paral·leles per la ciutat, en què els ciutadans han pogut visitar, per exemple, les clavegueres, l'interior de la Font Màgica o els camins de l'aigua del barri gòtic.